Doncs me l'imagino més tranquil, ja que no tindríem la pressió de jugar-nos la nota a un examen. Ens podria servir molt més tot el que aprenem al batxillerat i podríem esplaiar-nos més i fer més coses que només centrar-nos en el temari que hi ha a l'ESPAU i fer els temes específics, matxacar-nos molt per fer un examen. Podríem treballar d'una manera diferent i no tan clàssica o tradicional. I també que podríem investigar més sobre les assignatures que ens interessen. Jo crec que si poguéssim fer el batxillerat sense fer l'ESPAU, gaudiríem molt més del batxillerat. Referim-nos a que no només estaríem memoritzant temari per escriure ràpidament per aconseguir una nota per entrar a la universitat, sinó que podríem posar en pràctica tots els ensenyaments que ens fan durant el batxillerat. Les PAU són un mal tràngol per tots els estudiants que passen i realment no qualifiquen res que no es pugui qualificar sense elles. Vull dir, l'entrada a la universitat es pot qualificar sense haver de fer les PAU. Ja que penso que s'hauria de fer una prova d'accés a la universitat segons els temes o les matèries que necessitis per als estudis que tu vulguis tindre en un futur. Els estudiants enfocaríem el batxillerat com una manera d'adquirir habilitats i aplicar coneixements i conceptes que realment es poden servir cap a un futur i no tant com a una manera de preparar-te per un examen que al cap i a la fi són 4 dies que pots tenir millor o pitjor dia. I això seria una manera d'anar treballant durant 2 anys i la teva nota seria aquests 2 anys, no els 4 dies, que pot passar realment de tot. El batxillerat no seria només un vaig per resultats, sinó que també el fet de no tenir l'examen al final, que t'aporta tota aquesta pressió, aportaria doncs, una experiència més, o sigui, canviaria el només vull aconseguir resultats, vaig a viure una experiència, vaig a seguir estudiant 2 anys a la meva vida sense tanta pressió.